Bueno, si us sembla, comencem la sessió d'aquesta tarda. Doncs, bueno, benvingudes, benvinguts també. Avui estem aquí per parlar de les violències sexuals digitals en el marc del cicle de xerrades i de formacions que estan tenint lloc durant tot aquest mes aquí a Sant Cugat per prevenir i per lluitar contra la violència masclista. Aleshores, jo em dic Roger Ferrer, soc el responsable de l'assessoria Un Segon en relació al tema de les drogues i les pantalles i estic aquí per presentar a la Sònia Ricondo, que us presentaré ara. I per contextualitzar una mica, aquesta xerrada ve una mica ja es va començar a pensar ja des de fa temps. En concret va ser quan vam començar a elaborar la web que ens vam plantejar que dins de la secció de pantalles havia d'haver-hi una part important que tingués a veure amb totes aquelles vulneracions fetes des de terceres persones a víctimes que havien patit aquesta violència. Llavors vam organitzar tot un apartat sobre aquestes violències, sobre el tema del ciberassetjament, sobre el sexpredding, també els delictes digitals i també una part que parlava molt del control de malaltís. I llavors, durant tota aquesta cocció d'aquesta secció que ens va ocupar bona part del 2020, ja ens vam posar en contacte amb la Sònia i vam estar parlant de poder fer algun tipus de col·laboració. En aquest cas estaríem parlant, si nosaltres assessorem o un dels grans blocs temàtics seria la prevenció de pantalles, d'usos d'internet, de noves tecnologies i de xarxes socials, llavors aquest seria un bloc i en aquest cas avui ens trobem per parlar d'una intersecció que seria el tema de les pantalles amb el tema de les violències sexuals. Per tant, tenim com a resultat el títol de la xerrada d'avui, que són les violències sexuals digitals. Aleshores, la xerrada l'hem organitzat des de Ciutadania, des del Servei d'Un Segon, conjuntament amb l'àrea d'Igualtat, conjuntament amb la Carmina, que està per aquí. I bé, estem molt contentes i amb moltes ganes d'escoltar la Sònia, que també fa temps també que tenim ganes de col·laborar amb ella. Així que no m'enrotllo més i us presento la Sònia. La Sònia, jo la vaig conèixer fa molts anys, em sembla el 2017, crec que estàs fent l'estudi del circuit de violències sexuals, el circuit d'atenció a les violències sexuals i de gènere de Barcelona, que vas fer amb la Fundació Salut i Comunitat. I la Sònia és advocada, està treballant a un despatx jurídic especialitzat en matèria de violència masclista i violència sexual des de l'àmbit penal i civil. Després és responsable de la Comissió de Violència de l'Associació Dones Juristes i també és membre de la Comissió de Dones de l'ICAP. També està treballant com a assessora jurídica amb diferents entitats, que ara us esmento, la Fundació Prevenci, que es dedica als abusos sexuals a infants, l'Observatori Noctàmbules, de la Fundació Salut i Comunitat, que es dedica a la prevenció i actuació i intervenció en violències sexuals en oci nocturn, després també l'Espai Lila del Centre Jove d'Atenció a la Sexualitat, amb les Mujeres Palante i també amb l'Espai pels Drets de les Dones i els Infants de Cala Dona. I també té una llarga experiència que no citaré perquè són moltes formacions i xerrades i una àmplia experiència donant formació en aquest àmbit. Així que res, sense més, et dono pas i tu mateixa, si vols utilitzar el micròfon. Sí, potser aquest. Hola, se'm sent bé? No estic molt acostumada a això dels micros perquè m'agrada més cridar, però com ens han dit que també hi ha l'streaming, s'ha d'utilitzar sí o sí, si no, doncs m'aproparia. Tampoc estic acostumada a sentar-me, així que també m'aixecaré. Ui, merda! Ara, vale, res, millor no toco res. Com comentava el Roger una mica, perdó, intentaré no moure'm gaire, vale?
Com comentava el Roger, jo soc advocada especialitzada en temes de violència masclista, no només des de l'àmbit de la violència sexual, que és una mica el que tractarem avui, sinó que en el seu panorama, les violències masclistes, que crec que més o menys tots ja ho hem contextualitzat. I avui en concret el que veníem una mica a tractar, com deia el Roger, eren les violències sexuals en l'àmbit, en l'era digital. És una cosa que no sé si ara s'ha apagat, no, vale, que està en constant canvi, per tant les advocades com la resta de persones que treballem des de l'abordatge a les violències masclistes, sí que això és un tema que és bastant nou i que en el sistema judicial malauradament encara està en fase d'inici, vull dir, estan començant a olorar les coses que passen allà. Per tant, ho abordarem una mica des de la teoria. Jo us explicaré 4 cosetes des de l'àmbit jurídic. No us vinc a ficar una xapa jurídica perquè sé que és una cosa molt avorrida i més a aquestes hores de la tarda. Però passaré una mica de puntetes perquè conegueu què és el que el sistema judicial abarca en aquest sentit i després també l'espai és una mica perquè sigui un espai de preguntes, de debat o una mica de que pugueu compartir les reflexions que teniu al cap. Així que, a veure, espera, faré així, no? No passa, endavant? Molt per sobre, una mica quins són els textos legislatius que nosaltres fem servir, sobretot per les violències sexuals i també per les violències sexuals en l'àmbit digital. Nosaltres el marc legal que fem servir, ja us dic, passaré una mica de puntetes perquè ja sé que és el més avorrit, és en primer lloc el Codi Penal, que és el que utilitzem sempre les advocades. El Codi Penal és el que ens serveix a nosaltres perquè ens digui quins són els delictes que existeixen i quina pena porta aparellada aquest tipus de delicte. Després veurem una mica quins delictes ens trobem en l'àmbit de les violències sexuals digitals. Després tenim la llei d'enjudiciament criminal, que és la que ens explica una mica quin és el procés judicial. No tots els processos judicials són iguals, és a dir, es distingeix sobretot per la pena que porta el delicte, per tant hi ha diferents tipus de processos judicials i és el que ens explica una mica aquest totxo de llei. És una llei molt immensa, amb molts articles, i és la que fem servir perquè ens explica com anirà aquest procés judicial. Després tenim l'Estatut de la Víctima, que sí que és el text que nosaltres fem servir més, sobretot en aquest tipus de delictes, en l'àmbit de la violència masclista. L'Estatut de la Víctima, que a més és una cosa que... és un text, no és una cosa, és un text que es va aprovar bastant recentment, perquè és del 2015, crec, que per tant això en el sistema legislatiu és bastant recent. I és un text que a nosaltres ens va servir molt perquè agrupa els drets de les víctimes en un procés judicial. Llavors, que després s'ho passin pel forro és un altre tema, però almenys ho tenim sobre el paper. Fins ara la víctima sí que en el sistema judicial passava bastant desapercebuda, sobretot perquè a vegades es tractaven d'altres delictes que no eren de naturalesa ni sexual ni en l'àmbit de la violència i que per tant potser no necessitaven l'atenció que necessiten aquest tipus de víctimes quan entren en un procés judicial. Per exemple, en cas d'un robatori, estarem d'acord que un robatori potser no et genera el trauma emocional que et pugui generar un delicte de violència sexual. Llavors, fins ara no estava gaire regulats els drets que tenia la víctima quan entra en un procés judicial i aquest Estatut de la Víctima ens va ajudar una mica a saber què consultar i saber què poder demanar davant del jutjat. Per exemple, per posar-vos algun exemple del que comenta l'Estatut de la Víctima, un dels drets és que pugui anar acompanyada de qualsevol persona en qualsevol moment del procés judicial. Això fins ara no es podia, fins al 2015 que es va aprovar. Llavors, en qualsevol cas, una víctima, ja sigui de violència sexual o de l'àmbit de la violència masclista, pot anar acompanyada en qualsevol moment. Acompanyada vol dir que no pot parlar aquesta persona que l'acompanya en seu judicial, només podrà parlar la seva advocada, però sí que pot anar acompanyada i pot inclús entrar a la sala amb ella a declarar. Després és cert que trobem certa reticència per part del jutjat a aprovar-te aquests drets que sí que els tenim en un text. Però un dels drets que pots barallar-te almenys perquè el posa en aquest text és això, anar acompanyada o que sigui notificada de totes les resolucions que li puguin arribar a afectar. Després, per últim, tenim la Llei Integral contra la Violència, que això potser us sonaria, es va aprovar el 2004 i va suposar tot un canvi perquè va ser quan van aparèixer els jutjats de violència contra la dona, va ser quan va aparèixer una mica en el sistema judicial el que era la violència de gènere. Vam veure que evidentment era una xacra social que s'havia de fer front i llavors van aprovar aquest text
on hi havia una sèrie de mesures que en el seu moment van ser molt innovadores i que ara és veritat que avui en dia ja aquesta llei s'ha quedat bastant antiga. Una de les coses que s'ha quedat antiga, per exemple, és que la llei integral contra la violència, que és la llei que nosaltres tenim a nivell judicial per fer servir, és que la violència de gènere a nivell estatal, és a dir, a nivell de l'estat espanyol, el que considera violència de gènere és quan és parella o exparella. Per tant, si no és la teva parella o l'exparella, a nivell judicial allò no és violència de gènere. Llavors, aquest és un concepte evidentment molt restringit, que deixa fora moltes violències per part de amics, amigues, etc. I que és una cosa que s'ha d'intentar renovar, però això encara està bastant antic perquè és del 2004. I es van crear, una de les coses que sí que va ser bastant pionera és la creació dels jutjats de violència sobre la dona, que això també podríem fer una xerrada a part, perquè és cert que són jutjats que en principi haurien d'estar especialitzats sobre la dona, per tant haurien de tractar bé a les dones, haurien de portar un procés amb totes les garanties i amb totes les sensibilitats, i és veritat que a la pràctica el que estem veient és que no estan gaire especialitzats, que no tenen gaire sensibilitat, i inclús a vegades pitjor que els jutjats normals. Llavors és bastant preocupant. A Barcelona, perquè us fa una idea, per exemple, en tenim 5 de jutjats especialitzats i jo no posaria la mà al foc per cap dels 5, o sigui, no voldria passar-ne per cap. Llavors, tenim un cert problema, perquè el cartell diu que són jutjats especialitzats sobre la dona, però després a la pràctica veiem que no hi ha una formació suficient i que no hi ha una sensibilitat suficient com perquè efectivament siguin especialitzats, en aquest cas. Però estamos en ello, trabajándolo. I per últim, us l'he posat aquí espatllat, no sé si heu sentit últimament a la tele, que sí que es parla, sobretot arran del tema de la violació de la Manada, allà a Pamplona, es va començar a parlar, la gent es va escandalitzar bastant de com pot ser que aquest tipus d'agressió no sigui una agressió sexual i es consideri un abús sexual. Es va començar a parlar una mica i a qüestionar el sistema judicial com tractava aquests tipus de casos. I ara que hi ha un govern una mica progressista, s'està parlant de l'avantprojecte de la llei de la llibertat sexual, que és una llei que se li anomena només sí és sí. I s'està parlant, la Irene Montero, que ha sigut una de les que ha promogut aquest tipus de llei. És una llei que no està aprovada, per tant encara no és vàlida, s'està parlant una mica i s'està parlant del text legislatiu. I llavors vol fer un canvi d'enfocament, vol enfocar l'element del consentiment, no com el consentiment entès com que la dona hagi de dir que no, 25 vegades perquè l'altra persona ho entengui, sinó que la dona ha de dir que sí, explícitament. O sigui, que l'agressor en aquest cas ha d'apreciar que la dona hagi volgut fer això i no que hagi de dir 400 vegades que no o s'hagi de resistir. O sigui, es vol canviar una mica el paradigma de l'element del consentiment. També una de les mesures que vol impulsar és endurir bastant més les penes de l'agressió sexual i de l'abús sexual. Això a mi em generaria un debat bastant a part, perquè tots i totes sabem que la societat no s'arregla a base de penes de presó, sinó des de la prevenció, des de l'educació, des d'un altre tipus de mesures. No sé jo si augmentar ara 10 anys més la pena de presó de l'agressió sexual evitarem aquest tipus de violències sexuals. Per tant, per mi és un avantprojecte que té algunes coses bones, però en té de bastantes dolentes, com perdre un altre cop l'objectiu de dir, per molt que augmentem les penes de presó, aquestes coses seguiran passant, perquè aquest no és el problema. Aquest no és el problema, que els condemnem pocs. Però veurem com acaba tot això. I una de les coses que sí que també vol reformar aquesta llei és que tot es consideri agressió sexual. Arran de la violació de Pamplona, la gent es va preguntar quina era la diferència d'agressió sexual i abús sexual. Que a grans trets el resum és que agressió sexual es necessita que hi hagi un requisit que és o violència o intimidació, que el que entén la justícia per violència és exclusivament violència física, i quan és abús sexual és una relació sexual que no hi ha consentiment, però no hi ha aquest element de la violència o la intimidació. Llavors, l'avantprojecte de llei el que vol canviar és aquest concepte i tot considerar-ho agressió sexual, o sigui que no s'hagi d'exigir aquest element de la violència i de la intimidació. Però veurem tot com acaba, s'estan barallant al Congrés i aquests llocs i tal, o sigui que veurem com acaba la història. Llavors, això... Aquí era una mica el resumet de les lleis que tenim nosaltres.
Llavors, aquí us faig un petit resum, ja entrant una mica en la matèria, en la violència sexual en l'àmbit digital. Aquí us he posat una mica algunes manifestacions de violència de gènere que podem trobar en entorns virtuals. Ara us diré una mica quins delictes existeixen i quins delictes es poden denunciar en concret en aquest tipus de violència, però aquí una mica per posar-ho tot en conjunt, no només el que es pot denunciar, us posava algunes manifestacions com pot ser la violència sexual directa o indirecta, que ara entrarem en els tipus de delicte, com l'agressió sexual, l'abús, promoció del masclista, que això ja no és contra una persona en concret, sinó que a través de xarxes, etc. Espera, que aquesta paraula mai em surt sencera. Objectivització del cos de les dones, la imposició de l'heterosexualitat, la violència i l'assetjament per manifestar posicions antipatriarcals. Ara veurem com tot això s'aterra en alguns tipus de delictes. Llavors, no sé si haureu sentit algunes paraules d'aquestes que llegiu. Us sonen? Els conceptes, algú? O us sonen a una cosa molt llunyana? Algunes segur que sí, no? El sexpredding potser sí que és una cosa que potser se sent una mica més. Sí? Bueno, ho esteu llegint la xuleta del parèntesis. Això no compta. Tota aquesta sèrie de paraules de parla anglesa és bastant curiós perquè amb el tema de delictes sexuals tecnològics és veritat que com és una cosa que aquí en el sistema judicial nosaltres encara la tenim bastant verda, llavors estem adoptant com tots aquests conceptes de l'anglès que sembla que llavors aquí aquests delictes no existeixin, que els haguem de posar en anglès i que a més d'un sembla la veritat com un frappuccino, perquè frapping, grooming, o sigui tot de noms que serien més com de l'Starbucks que no pas de delictes sexuals. A mi em sobta bastant i és com que sí que deixa palès que aquí estem bastant enredarits en això perquè no tenim ni noms propis en català ni noms propis en castellà. Alguns sí que ja s'està començant a traduir, però sí que és veritat que poso al final els anglesos, que és el que la gent associa una mica més. Però per repassar una miqueta, ja ho teniu una mica a la xuleta, però l'outing, no sé si aquest us sonava, o l'havíeu sentit algun cop? No, en general m'estan dient que no. Assenyalar l'orientació sexual sense que ho vulgui aquella persona, ja sigui publicant-ho a xarxes o ja sigui dient-ho davant de persones. No cal que sigui sempre a totes les xarxes, sinó dient-ho. És obvi, vull dir que la definició és bastant completa. El phishing, aquest l'havíeu sentit, a més és que sonen com si fossin divertits els noms, que no ho són, vull dir que el que amaguen no és gens divertit, no? El phishing us sonava? Sembla que estigui dient coses molt rares, però són delictes. Aconseguir dades privades sense el consentiment de la persona de qui són aquestes dades. El sexpredding potser sí, perquè el sexpredding sí que certs entorns ja es comença a sentir més. És la difusió d'imatges sense consentiment, que no ens equivoquem perquè a vegades la gent es confon amb la difusió de les imatges íntimes. Vull dir, el sexpredding és la difusió d'imatges sense el consentiment, però no cal que siguin imatges íntimes. Quan estem parlant d'imatges, de la difusió de les imatges íntimes, es parla d'un altre concepte, que és el que tenim aquí a baix. A mi no m'agrada gens dir aquest nom, el tema de porn revenge aquest, que se li anomena així. El porn revenge aquest, que li diu la gent, l'he posat entre cometes perquè al final és un concepte que sí que està bastant extès, però a mi no m'agrada per la connotació que li té, perquè clar, revenge és quan tu t'estàs tornant d'alguna cosa que t'hagin fet. Llavors, quan estàs difonent imatges íntimes, de què t'estàs tornant? Vull dir que és un delicte per si sol i no estàs tornant, no hi ha una revenja. Llavors, és un nom bastant curiós i bastant mal girat i mal pensat. Llavors, us el poso perquè jo sé que és com s'anomena normalment, però sí que m'agrada fer bastant aquesta reflexió. Aquí jo crec que no està inclòs, perquè no l'he vist ara, però abans només era delicte la difusió de les imatges íntimes, però ara també ho és gravar-les sense el consentiment. Abans només estava castigada la difusió d'aquestes imatges íntimes, però que et gravessin sense consentiment
mantenint una relació sexual o el que fos, alguna pràctica sexual en concret, no estava penat i ara sí que ha passat a ser un delicte autònom. Per tant, moltes vegades, quan una persona fa aquest comportament, té dos delictes, l'haver gravat aquestes imatges sense consentiment i després haver-les difós. Després veurem un cas pràctic que va ser bastant famós i que té un completo de tot aquests tipus de delicte. Després la sextorsió, que és la coacció per aconseguir els favors sexuals, el grooming, que és assetjament i abús sexual, i això ja sembla que estiguis a l'Starbucks realment, i el frapping. Accedir sense consentiment a les xarxes socials i publicar missatges ofensius a grups o persones, és a dir, fer-te passar per aquesta persona i atacar una altra persona per raó d'origen, per raó d'orientació o pel que sigui. Perdoneu, és que tinc por de caure tota l'estona. Algú té algun dubte fins aquí? Llavors, característiques de les violències masclistes i les TICs. Tothom sap una mica el concepte de les TICs, no cal que l'expliqui gaire. Clar, les connotacions que té és que l'agressor pot amagar-se ocultant la seva identitat, utilitzant un perfil fals o portant a terme pràctiques que si no són il·legals sí que podrien titllar-se de legals. La víctima està més desprotegida que en qualsevol altra forma de violència, ja que no sap com ni per descomptat quan es produirà l'agressió. I la conseqüència més greu d'aquest tipus de violència és la manca de control. Una vegada que determinades imatges o informacions es pengen, escapen de tot el control d'aquesta víctima, que no passa quan no són en entorns virtuals. Sent la seva difusió exponencial i materialment impossible de tenir un efecte retroactiu, és a dir, evitar que corrin aquestes imatges, evitar que corri certa informació. Rapidesa i no hi ha marge d'actuació, com a vegades en altres casos, que quan passa en presència, sí. Vaig una mica ràpid perquè no és la intenció fer moltíssima teoria. Llavors, una mica recomanacions en aquests casos, que jo crec que al final pot ser el més útil per com acompanyar en aquests casos, com detectar-ho, etc. Fins aquí, algú té algun dubte o alguna aportació? Que si no parlo jo tota l'estona, Si algú vol dir alguna cosa... En la mesura del que es pugui i intentar crear un clima de confiança perquè aquesta persona et pugui explicar el que està patint. Una escolta activa i intentar no qüestionar. És a dir, no qüestionar des de les preguntes obertes. No, ostres, que fora el que t'està fent, no intentar-la atacar des d'aquí, sinó què és el que et preocupa, què és el que et produeix malestar perquè et pugui explicar millor. No posar noms a les violències que ella no usi, és a dir, això sí que és important. Si ella no està parlant de violència, si ella no està utilitzant aquests termes, no els hi hem de parlar en aquests termes, perquè potser ella està en un estadi diferent, no està identificant ben bé el que li està passant, com perquè tu li diguis que aquesta persona és un agressor o que aquesta persona és una persona violenta. Parlar amb els termes que està parlant ella, per no confrontar-se en aquest sentit. I aquí que sempre ho poso, de fer-la protagonista, però això sobretot quan hi ha violència amb els menors. Moltes vegades passa que quan no només està patint violència ella, sinó que també estan patint violència els seus fills i les seves filles, moltes vegades s'oblida d'ella mateixa del que està patint i a vegades inclús hi ha violència bastant greu i només posa, només explica el que els està passant als menors i no tant a ella. Llavors intentar també preguntar pel que està patint ella, perquè si estan patint els menors segurament ella també hagi patit per part d'ell. Llavors, entendre en tot moment l'estat emocional divers, o sigui, al final una dona que ha patit violència no és una dona estàndard on té un relat coherent tota l'estona, és una dona en la que moltes vegades està passant per estadis emocionals molt diversos, com ràbia, tristesa, desgana, culpa, de sobte es torna a enamorar, de sobte vol tornar, de sobte... Entendre tot aquest estat per saber què li està passant en tot moment pel cap. I sobretot respectar i potenciar el context positiu de la supervivent, l'entorn, la família, els menors, els amics, etc. Perdoneu que veig tota castanya, però... Respecten la voluntat de la supervivent tota l'estona, sobretot en la voluntat de la denúncia. A mi em fa bastanta gràcia tots aquests anuncis, gràcia no me'n fa, cap ni una, però és un dir, tots aquests anuncis, que sobretot també al confinament sortien molt, denúncia, denúncia, denúncia que t'ajudarem, denúncia, vine aquí als Mossos que t'ajudarem, i després ningú les ajuda. Llavors, ja no només en l'àmbit de l'era digital, en tots els sentits de les violències. Per tant, denúncia, però que en la mesura del que puguin es puguin assessorar i que puguin anar acompanyades. És a dir, tenim molts serveis, afortunadament, i sobretot a Catalunya és una comunitat autònoma on ara mateix té molts serveis, ja siguin públics o privats, però d'atenció a les violències. Llavors, intentar-se assessorar prèviament de tot el que li comportarà un procés judicial.
Sobretot quan és en l'àmbit de la parella o l'exparella i hi ha menors, perquè moltes vegades és sí, tú denuncia, que te van a dar una orden de protección, te van a tratar súper bien i ja veràs, i després se n'anirà l'agressor. I després què passa? Que denuncia, no li donen l'ordre de protecció, ha de seguir convivint amb aquest agressor a casa i tenen uns fills en comú. Llavors, té un marron a sobre, no? Perquè nosaltres l'hem anat dient que era molt xulo denunciar. Llavors, jo amb això no vull dir que no s'hagi de denunciar, ni molt menys, vull dir, no vull desalentar les denúncies, però sí que amb la mesura del que puguem que aquesta dona pugui estar acompanyada i reforçada. Ara s'ha posat molt de moda el tema de lo del gest, no sé si ho heu vist, doncs amb això el mateix, no? Vull dir que això és una campanya que en podríem parlar a part, però perquè també jo crec que en un punt infantilitza bastant a les dones, perquè al final les dones podem parlar, vull dir que si ens estan passant coses les podem dir, no? Però està també bé promoure el tema dels gestos, no? Però que les dones saben expressar-se i saben demanar ajuda. Al final jo crec que moltes vegades el que estem amagant és un sistema que moltes vegades no està funcionant, no? No estem sabent atendre bé a les dones quan demanen ordres de protecció i no se'ls hi donen. A Catalunya penseu que i després entrarem en alguna estadística de violència sexual, però es deneguen el 62% d'ordres de protecció que es demanen. I en violència sexual és un tema a part, perquè en l'àmbit de la parella, si se'n deneguen 62, en l'àmbit de la violència sexual, que no existeix aquest risc de que hi hagi menors, etc., i que l'agressor estigui en contacte tot el dia amb la víctima, se'n deneguen moltíssimes més. De fet, gairebé les dones no les demanen quan han patit una agressió sexual o un abús perquè ja se sap que no te les donaran. Que al final la meva opinió, i això ja és opinió personal total, és que et costa donar-me una ordre de protecció si és un paper. O sigui, el jutjat el que t'ha de fer és un paper que aquesta persona no se t'apropi més. Vull dir, els mecanismes o la infraestructura que hem de promoure darrere d'una ordre de protecció no és tan costosa com que aquesta persona, evidentment, la fiquis en presó preventiva o la fiquis en una altra sèrie de mesures que, evidentment, afecten molt més a la vida. Llavors, m'han anat totalment del tema, no era res del que hi havia posat, però bueno, sí. Espera, que crec que l'he de fer amb el micro, no? Sí. Vale. La declaración de un menor, si ha vivido todo, ha visto y no puede declarar. Ja, dic una mica la pregunta, ¿vale? O sigui, m'han preguntat que per què en un judici per violència de gènere no val l'opinió de presencial de violència, no es pot fer valdre aquesta veu en un procés judicial. A veure, en principi, en un procés judicial sí que els menors poden tenir veu, però a partir de los 12 años. No sé si era el caso que estaba por debajo de los 12. 9 años. Claro, normalmente en los juzgados lo que se prioriza es que de los 12 años para abajo no vayan a declarar, y si tienen que ir a declarar obligatoriamente porque han visto algo muy grave o no porque hay una afectación que se tiene que hacer valer en el juzgado, lo tienen que hacer con los psicólogos propios del juzgado, ¿vale? Que es un equipo técnico que se llama EATP, y son con estos psicólogos que tienen que declarar, es decir, no declaran directamente delante del juez o de la jueza. Pero esto de 12 para abajo. De 12 para arriba sí que es cierto que el juez... Tranquila. No, tranquila. Atendiendo a la edad que tienen y la capacidad madurativa, que es un concepto muy indeterminado, porque claro, dicen atendiendo a la capacidad madurativa de ese menor, sí que a partir de los 12 años les pueden llamar a declarar directamente al juzgado. Pero es en muy pocas ocasiones. Sí que se intenta primar mucho que los menores de edad, en la medida de lo posible, intenten pisar lo menos posible el juzgado. Luego entiendes el porqué, ¿no? Porque también que lo tengan que pisar. Si a los adultos nos cuesta un poquito pisarlo, a los menores también. Pero es cierto que, sobre todo en los casos que ven cosas directamente, es que tendría que ser útil. Pero bueno, es cierto que a través de psicólogos se suele hacer bastante, si se pide. O sea, con los psicólogos del juzgado. No sé si... No, ya pasó hace 4 años. Ya.
Pero sí, no, se intenta primar bastante que los menores no pasen por este tramo. Yo he visto a algunos menores de edad que el juez y la jueza les cita y directamente les entrevista, que ya sabéis cómo a veces los jueces y las juezas tratan a los adultos, pues imagínate, no lo trataba muy mal, pero claro, le hablaba con lenguaje adulto en un juzgado que los niños estaban bastante perdidos en este caso. Entonces, respecto a la voluntad de la superviviente, sobre todo en el tema de la denuncia, no? En el tema de denuncia, pues bueno, anem a mirar-nos-ho bé. És veritat que hi ha vegades que no tens més opció, o sigui, quan estem parlant de lesions físiques, quan estem parlant de que està en risc la seva vida, la seva integritat física, doncs evidentment potser sí que s'ha de posar la denúncia immediatament, Jo amb això no vull dir que no s'hagi de denunciar, però sí que és veritat que si tenim una mica de temps que ens puguem informar. Per exemple, jo poso un exemple perquè m'és bastant pràctic aquest. Tenia una amiga que durant el confinament, en el mateix edifici, hi havia una dona que estava patint violència per part de la seva parella i llavors va trucar la meva amiga, com què faig, què puc fer? I clar, a més era l'època que estàvem tancats, o sigui, és que no hi havia un altre que estar-te a casa, que no podies ni gairebé anar al súper. I clar, és que la meva resposta va ser bastant desalentadora, no? Va ser, clar, sobretot els escoltàvem molt discutir, hi havia insults, però fins on ella havia pogut escoltar no semblava que hi havia lesions físiques, però bueno, clar, hi havia molts insults, hi havia molta violència psicològica. Clar, jo li vaig dir, enganxa-la en algun moment que no estigui amb ell, no? Perquè tu puguis apropar a ella, li puguis oferir, si tenim serveis gratuïts, que pugui trucar tots els telèfons, i estableix un codi, perquè ella ho escolta tot a través com del pati de llums, escoltava tot per allà, per la finestra, i dic, estableix-te un codi amb ella de que si algun dia dieu alguna paraula vol dir que tu truquis a la policia. També li va donar l'opció, li va dir que podia parlar amb mi per veure si volia denunciar, no volia denunciar-ho, però clar, era molt difícil perquè el primer que em va dir la meva amiga és truco a la policia i que vingui. Perquè, clar, a més els delictes de violència de gènere els pot denunciar qualsevol persona. És a dir, si qualsevol persona que en sigui testimoni pot agafar el telèfon i posar una denúncia, i que es presentin els Mossos i obrir aquesta denúncia. Però, clar, jo li deia, és que és molt complicat, perquè és que aquesta persona, a més, hi havia menors d'edat, haurà de seguir convivint amb aquesta persona si no li donen una ordre de protecció. A més, evidentment, hi havia una dependència emocional econòmica d'aquesta persona i la noia no tenia ingressos propis. Per tant, si no li donen l'ordre, on se'n va amb aquests nens? Llavors, la meva resposta no va agradar gaire, però la meva amiga sí que va poder-la enganxar en un moment, que estava sola, i li va poder explicar totes aquestes coses. Però, de moment, segueix convivint amb aquesta persona. Vull dir que és complicat el tema de la denúncia. Sobretot motivar-la a dirigir-se a professionals que puguin ajudar-la, com us comentava, oferir-li tots els recursos que puguem i tots els protocols de seguretat que existeixen. No m'enganxo més perquè és que... Quina hora és? 7:15. Doncs ja està. I sobretot en l'àmbit més tecnològic, què és el que ens demanarà una mica el jutjat? En l'àmbit tecnològic ja us avanço que el jutjat està a anys llum, vull dir, tots aquests delictes que hem llegit en anglès no saben què són, o sigui, s'estan començant a introduir en aquest mundillo encara, els hi dius grooming, frapping i tal, es quedaran al·lucinant. Llavors, costa bastant que els delictes tecnològics avancin una miqueta. A més, ara com veurem són proves bastant costoses a nivell econòmic, llavors també és el tema de la butxaca també costa, llavors tot aquest batiburrull ens costa una miqueta al jutjat. Però bàsicament el que us comentava, recomanacions en l'àmbit tecnològic, sobretot quan es fa una denúncia. Demanar pericials tecnològiques. Imagino que sabeu què vol dir una mica, o almenys ho podreu deduir, una pericial tecnològica, que vol dir una pericial, que es faci una pericial de que s'investigui en un cert iPad, en un cert telèfon mòbil, etc. Doncs si són trucades, si són missatges, si són fotos, perquè era una difusió d'imatges íntimes, etc. Que s'investigui d'on sortia això, a qui se li havia enviat, etc. Tot un tema d'IPs i totes aquestes coses complicades que jo no en sé. Llavors, es demanen pericials tecnològiques, que vol dir, per arribar a condemnar per aquest tipus de delicte ho hem de provar molt bé. Vull dir, no podem ensenyar una captura de pantalla i dir, no, mira, és que a mi em va arribar això. Vull dir, hem d'ensenyar ben bé com des de quin telèfon mòbil es va enviar, des de quina IP, on s'estava aquella persona, etc. Llavors, això són coses que s'han de demanar al jutjat. Llavors, el jutjat és molt antic, llavors hi ha gent bastant antiga, i la gent que ha de fer aquestes coses
Antic en el sentit de que, clar, les pericials tecnològiques necessiten requereixen d'uns estudis, no? Que no tenim, però jo tampoc. Vull dir que jo vaig allà amb les meves captures de pantalla i tampoc en sé gaire més, no? Llavors, què passa? Que a la pràctica hem de demanar aquestes pericials tecnològiques que ho han de fer els Mossos d'Esquadra, que tenen una seu a Sabadell molt xula per fer aquestes coses, perquè són Mossos especialitzats només en delictes tecnològics, però a la pràctica és veritat que no tenim moltíssims Mossos per fer això. Llavors, o són temes molt, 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 molt greus, o moltes vegades aquestes proves ens les deneguen. Per tant, si ens les deneguen, no podem condemnar aquestes coses. Llavors, estem veient que sí que hi ha una xarxa d'un tio que, no sé, molt heavy, que s'ha dedicat a una pornografia, jo què sé, amb temes de pornografia infantil i ho ha difós i està en una escola, un tema on hi ha moltes víctimes, etc. Això s'activa, però estem veient que si és perquè jo denuncio una foto, doncs això moltes vegades costa que s'activi. Llavors, al final no tenim aquesta condemna. A la mesura del que es pugui, també, sobretot, intentarà assegurar les proves. La tecnologia el que tenim és molt ràpid, es passa tot, molt ràpid també s'esborra tot. Llavors, per intentar tenir totes aquestes proves, intentar fer còpies de seguretat, a guardar totes aquestes captures de pantalla que podem fer moltes vegades. Hi ha certs programes, però jo tampoc hi confio gaire perquè, no sé, però sí que hi ha gent que ho fa. Hi ha programes que inclús a vegades són gratuïts que et certifiquen l'hora i el dia exacte en què has fet aquella captura de pantalla en concret. Llavors sí que és veritat que és un plus pel jutjat per assegurar-se que aquella captura de pantalla no s'ha manipulat, sinó que es va prendre un cert dia a una certa hora. Llavors, demanar coteig i bolcatge, que això és una cosa que els hi perd molt, a mi la paraula coteig m'agrada bastant, el nom, és una cosa que demanem nosaltres, que el coteig vol dir que quan tu aportes qualsevol cosa al jutjat, una captura de pantalla d'una certa imatge, d'un missatge on l'estigui insultant o el que sigui, que faci un coteig vol dir que una figura que es diu lletrada de l'administració, que és una figura que hi ha al jutjat, ha de certificar que aquesta captura de pantalla surt del mòbil. Clar, jo la porto impresa i ell ha de certificar que aquesta captura de pantalla surt del mòbil de la noia o del noi, de qui sigui, i que no s'ha manipulat, que no s'ha pogut esborrar, que no s'ha pogut retocar. Llavors, això a la pràctica, que se li diu coteig, que és comparar que el que tinc imprès amb el que tinc al mòbil coincideix, a la pràctica és que estem veient que els jutjats no tenen formació especialitzada en aquest tema, perquè és una cosa que ens ha pillat una mica així ràpid i malament, i llavors, el del coteig és més un tema una mica, com ho diria, de postureig, que rima amb coteig. És una mica més de postureig en el sentit que els whatsapps, com sabeu i sabem totes, moltes vegades es poden esborrar. Tu pots esborrar i no queda rastre. Per tant, comparar-ho amb la impressió doncs està bé, però és veritat que ens la poden colar moltes vegades, moltes persones. O sigui que a la pràctica és més una cosa com que ho fem. El bolcatge sí que és veritat que funciona millor. El bolcatge vol dir, quan jo demano tota una conversa, per exemple, on s'han descarregat imatges íntimes o hi ha hagut una sèrie d'insults o el que passi, quan jo demano un bolcatge vol dir que demano que tota la conversa amb aquesta persona s'enviï directament al jutjat, amb allò de l'historial del xat o l'historial del Telegram, tot sencer, de manera que allà sí que si s'ha esborrat algun missatge sí que sortiria. I la certificació, que ja us ho he explicat, que és el dels programes especials. Per exemple, hi ha un que l'utilitza molta gent, que es diu eGarante, i és això, que et certifica, és gratuït, i et certifica a l'hora que has tret la captura a pantalla perquè no diguin que ho has pogut retocar. Després, per últim no, el tema de procurar que no s'esborrin les converses, per exemple, ens passa molt que quan Espera, tancaré una miqueta perquè em moriré. He de fred. Procurar que no s'esborrin les converses, perquè sí que passa molt que en moltes aplicacions, quan tu bloqueges aquesta persona, les converses desapareixen, i les fotos, i els àudios, etc. No passen totes, perquè, per exemple, en WhatsApp quan ho bloqueges no passa, però en Instagram sí. I ara la joventut parla per Instagram. Nosaltres potser no, però la joventut sí que parla molt per l'Instagram. I quan tu has bloquejat aquesta persona, desapareix automàticament tot. I li desapareix a ell i li desapareix a ella, o sigui, li desapareix a les dues persones. Llavors, clar, moltes vegades, i sobretot ara en la gent més jove, que parla moltíssim per el TikTok i per l'Instagram, doncs ens està passant això, que havien difós la imatge per allà o que s'havien produït una sèrie d'insults per allà i que després no ho tenim al jutjat.
Clar, a més, quan apareixes al jutjat amb la paraula Instagram, o sigui, ja, allò sí que ja és, vull dir, clar, sí que et miren amb uns ulls com, què m'estàs diciendo, no? No perquè no sàpiguen què vol dir l'Instagram, sinó perquè no saben ben bé com acaba de funcionar l'aplicació. Llavors, a tot això, clar, sí que és veritat que la gent que portem bastant de temps treballant en aquest àmbit sí que estem demanant una formació sobretot als lletrats i les lletrades de l'administració, que són la gent que ha de certificar aquestes coses, doncs que les pugui certificar de veritat, no? Perquè és la seva feina, i que hi hagi un reciclatge, perquè clar, al final és que cada any ens surt una aplicació nova, vull dir, ara és l'Instagram, després és el TikTok, després, no? Cada cop ens van sortint més cosetes. Llavors, bueno, això vigilar, clar, hi ha moltes noies que a veure, que moltes vegades no ho pots vigilar, el bloquegen perquè si l'està molestant tot el dia és que no diràs no, mantingue'l sense bloquejar perquè així ens serveix pel jutjat. Vull dir que hi ha moltes vegades que són coses que no pots controlar, però llavors sí que abans de bloquejar-lo, per exemple, intentar guardar les captures de pantalla o algun programa com els que parlàvem de certificar. Llavors, el delicte d'assetjament, sobretot provar l'habitualitat dels missatges i dels àudios. Els àudios també és una cosa molt feixuga en el tema dels jutjats perquè els àudios s'han d'escoltar. Llavors, clar, el jutjat ha de tenir molt temps per escoltar-los. Llavors, això també és un problema que cada cop més la gent jove o no la gent jove parlem per àudios i clar, això ens ha de servir com a prova, però el que no podem fer és en un judici estar escoltant 3 hores d'àudio perquè llavors no acabaríem mai els judicis. Llavors, quina és jo almenys la pràctica que utilitzo bastant amb els jutjats és que els hi porto l'àudio transcrit, que per nosaltres és una feinada, perquè hi ha àudios molt curts, però hi ha àudios molt llargs de molta gent, i llavors els portem transcrits en un full i el que li demanem, en aquest cas al lletrat de l'administració, és que compari que el que jo li he donat coincideix amb l'àudio. S'estalvien bastant de feina, els agrada bastant que els hi portis per escrit, així que jo és la pràctica que faig, hi ha àudios que això ens podem passar anys, la veritat, transcrivint, però després funciona bastant bé perquè de cara al judici doncs ho pots fer servir. Clar, una de les coses, i que per això posava el tema del volum, perquè, per exemple, a moltes dones el que els hi passa és que quan van amb el lletrat o la lletrada de l'administració i a vegades van sense advocada, perquè en aquell cas no en tenen, o sigui, posen, a mi és una cosa que m'ha sorprès molt i m'he hagut de discutir bastant amb els lletrats en aquest sentit, que els posen els àudios en alt i els van escoltant davant de la víctima, que és com, ostres, tens una víctima que t'acaba de denunciar, hi ha àudios molt, molt desagradables, o sigui, i veus desagradables, o sigui, ja no només és el que t'estan dient, sinó que, ostres, veus molt desagradables, tons molt desagradables i molt alts, i moltes vegades és un àudio potser de mitja hora i l'estan escoltant davant de la víctima. O sigui, a veure si coincideix la transcripció, que és com una miqueta de sensibilitat que hagi d'estar allà la víctima revivint l'àudio que ja, pobra, s'haurà escoltat bastantes vegades. Doncs caure en aquestes petites cosetes a vegades al jutjat els hi costa una miqueta. Llavors, acompanyar les víctimes a totes les diligències, tampoc m'allargaré més, que vol dir, per exemple, això que dèiem de fer el coteig, el bolcatge, aquestes paraules rares, intentar acompanyar sempre la víctima. No és obligatori que els advocats i les advocades hi vagin, però sí que està bé que les acompanyin, perquè són moments i que a més també hi ha moltes dones que s'atabalen amb el tema tecnològic, que és normal, perquè jo també m'atabalo. Per tant, en una dona que acaba de denunciar que està en l'estat en el que està, tenim una persona arrossegant-se per la sala, molt indignada amb el sistema judicial. Sí, no, hi ha una miqueta. Llavors, en la mesura del que es pugui, que l'advocat o l'advocada intenti acompanyar-la tot. No és un tema que faci gràcia per la gent que estigui fent streaming. Llavors, això, el que ja us comentava, la manca d'actualització per part de la justícia i els seus treballadors en relació a això. I ja també nosaltres, vull dir que també li dono el meu sector, els advocats i les advocades, en moltes coses anem perdudíssimes, o sigui que intentar activar-nos amb això. Desactivar la geolocalització quan no s'utilitzi, això sí que és un tema molt important en les noies que pateixen violència. Vull dir, cada cop més sabem, o sigui, els agressors saben on estan. Per tant, això, tenim 400 aplicacions que moltes vegades donem a l'ok, de sí, permitir el tema de la ubicació i tal, i després és bastant un problema perquè sí que ho hem tingut en bastants casos de que ell l'estigui seguint clarament perquè sabia la geolocalització a través
del mòbil. També hi ha moltes vegades, jo en algunes no hi confio gaire, però sí que diuen que hi ha moltes aplicacions que et poden suplantar directament al telèfon mòbil, com que et poden rastrejar les converses que estàs mantenint des de... O sigui, tu en el mòbil de l'agressor estàs seguint l'activitat del mòbil de l'altra persona. Jo crec que gratuïtes crec que no existeixen, però bueno, o sigui, sí que hi ha gent que diu que existeixen en algunes d'aquestes de pagament i que funcionen. Per últim, en la mesura que es pugui, gravacions de trucades, això jo és una cosa que soc bastant pesada, pobra, amb les dones, sobretot quan tenen fills i filles, però intentar gravar totes les coses, intentar gravar perquè després el jutjat ens cregui. Sé que és una cosa bastant pesada, però sí que ara mateix sí que tenim bastantes aplicacions que funcionen molt bé. Jo sempre recomano una, el Call Recorder, que no és que cobri comissió, sinó que funciona bé. I llavors, a moltes dones sí que és veritat que, clar, a vegades els agressors deixen o els insults o el contingut de l'amenaça o el que sigui, el deixen moltes vegades per trucada perquè saben que no quedarà gravat o que no quedarà per missatge. I d'aquesta manera sí que és cert que ho tindrem gravat i que després ho haurem de transcriure perquè la justícia ho tingui en el paper. I res, i per últim, us he enganxat aquí, que no sé si us faran arribar aquesta informació, però si no seria estupendo, una web que funciona bastant bé perquè té moltes aplicacions per saber una mica si t'estan rastrejant el mòbil o si algú t'està analitzant en aquest cas el mòbil. Algun dubte fins aquí? Que us posaré un vídeo molt xulo, però... Sí. No sé si... Espera, que m'apropo. Volia preguntar, en relació als missatges que es perden o que s'esborren, fa poc vaig veure un capítol d'aquests de crims de la Guàrdia Urbana. La Rosa Peral, no? Sí, que no el miro gaire perquè em posa molt dels pèls de punta i després no dormo, però aquest sí que el vaig mirar i em vaig quedar una mica fascinat per tot aquest tema del procés de recollir les proves i tal, això que explicaves dels missatges. No sé si ho vaig entendre bé, però per això t'ho volia preguntar, que em va donar la sensació que si hi havia missatges que els havien borrat entre ells dos, entre la Rosa i l'altre, l'Albert, però que després, a través de la companyia telefònica, no estic segur si recuperaven el missatge o recuperaven des d'on s'havia fet o quan s'havia enviat. Però em sembla que hi havia alguna cosa d'aquestes, no? Jo no vaig veure aquell Crims, però no me'n recordo ara, però de la companyia ho dubto, perquè la companyia és veritat que depèn de la companyia telefònica, ells tenen l'obligació d'esborrar aquestes dades. Llavors, crec que ho recuperarien els Mossos, perquè els Mossos, que sí que aquest grup de delictes tecnològics que parlem, poden inclús recuperar missatges esborrats. No us puc dir com, vull dir, no tinc ni idea, però que sí que ells poden arribar a recuperar aquests missatges. La companyia no ho sé, perquè a vegades ho esborra o a vegades no, al cap d'un mes... Sí, és que la companyia ho dubto, perquè a més sí que, per exemple, als jutjats moltes vegades demanem molta ajuda a les companyies que ens acrediti quantes trucades rebia aquesta noia, que ens acrediti quants WhatsApp s'havien intercanviat o cert contingut, i és veritat que en tenir les seus molt lluny, perquè la majoria de les seus estan als Estats Units o en països que no és aquí, moltes vegades hi ha molta reticència a col·laborar amb el sistema judicial i en general les companyies no són gaire... després si no ho poso. No són gaire col·laboradores en aquest sentit i el propi jutjat ho diu moltes vegades. Jo crec que ho faria el grup de delictes tecnològics. Que en aquest cas, no sé, no van ser molt intel·ligents perquè eren dos guàrdies urbanos esborrant uns missatges, que dius... Però clar, en aquest cas, per exemple, va intervenir el grup de delictes tecnològics de Mossos, però perquè era un tema molt gros, darrere teníem un assassinat, etc. I a més tenia les connotacions mediàtiques que tenia aquest cas. I aquest grup va actuar per això, vull dir, perquè era un tema molt gros, però en altres casos ja us dic que no intervindria per un tema de recursos, perquè tenim els pocs Mossos que tenim en aquests casos i són coneixements que només tenen aquests Mossos i que costa que s'activi. Però sí, aquests els van enganxar una mica amb això. I després el tema de la geolocalització, hi ha com un mite, que no sé si, jo diria que fa molts anys que el sento, en relació a que si tu tens apagat el mòbil, en realitat et poden geolocalitzar igualment, no? Però jo això fa la tira d'anys que ho sento i no sé si t'has trobat amb algun cas de situacions de judicis que ho desmenteixi o que ho corrobori. No, normalment és que clar, sí que tenien el mòbil engegat, vull dir, perquè a més, clar, que no l'haguessin apagat. Per tant, no m'he trobat en cap moment que diguis l'han geolocalitzat tenint-lo apagat. Jo també sempre he sentit això.
Ja, és que entorn a això hi ha també molts bulos i a més és que nosaltres tampoc el coneixement ens arriba o no ens arriba. No? Jo crec que també el problema principal d'aquest tipus de delictes és que es reinventen constantment, no? És una violència que està constantment reinventada i ni les persones joves arribem, doncs imagineu-vos el jutjat que encara està intentant entendre alguna de les paraules aquestes angleses i aquest tipus de delictes. No? Llavors, si algú té algun dubte més o alguna aportació, vull dir, no cal que sigui una pregunta a mi o que li vingui de gust fer alguna reflexió. Vale, doncs si us sembla, us posaré un vídeo que m'agrada bastant, no sé si l'haureu vist, però bueno, és bastant curtet, però que m'agrada bastant i després, si voleu, el comentem un moment en relació a això. No, esclar, és un delicte que t'estiguin fent xantatge i tant, vull dir, és una coacció de... Bueno, no sé què li estava demanant, o sigui, amb quin propòsit era el xantatge, però un xantatge de difondre després... Sí, tant i tant, sí. Clar, és que el delicte no és només quan ja s'ha difós, sinó que t'estiguin amenaçant i tant. Sí. Bueno, almenys sí que el que has de tenir, això sí que perquè els Mossos o el cos policial que t'hagi de recollir la denúncia, sí que és veritat que sense la captura de pantalla, o sigui, si no tinguessis els missatges com dient és que m'ha amenaçat o m'ha dit, no, algun dia em va dir això, sí que seria bastant difícil que et recollissin aquesta denúncia quan dius, bueno, és que no tinc cap captura de pantalla que ho aprovi, però si tinguessis, o sigui, si fos per missatge i tant, sí, t'ho enganxarien. Sí, els Mossos directament, sí. Bueno, hi ha dues maneres de denunciar normalment els delictes, que una és anar als Mossos d'Esquadra directament o al cos policial que et toqui, que aquí a Catalunya serien els Mossos, i una altra és directament al jutjat de guàrdia. El jutjat de guàrdia jo no ho recomano molt perquè sempre hi ha molta cua, vull dir que et pots tirar allà tot el dia per denunciar. I ara és veritat que els Mossos d'Esquadra, amb el tema del Covid i tal, han incentivat el d'agafar cita prèvia, o sigui que, bueno, abans és veritat que t'assentaves allà a les 10 als Mossos i potser t'estaves fins a les 6 de la tarda, i ara, mira, amb això del Covid hem guanyat, l'únic que hem guanyat amb el Covid, que tenim del tema de la cita prèvia i que sí que t'agafen bé. Sí que és veritat que això, clar, també depèn una mica com el sistema judicial. Jo no sé si teniu molts amics Mossos o no, però allà a l'Olanzo, però bueno, que és veritat que moltes vegades la sensibilitat dels Mossos depèn molt de la persona que et trobis en aquell moment, no? Llavors, jo no vull dir que todos sean muy malos, però tampoc que todos son muy buenos. Entonces, en general, ens passa com el sistema judicial, no? Que depèn moltíssim de la persona que tinguis al davant, que al final la teva denúncia avanci o no avanci, no? Que és una cosa que no hauria de ser arbitrària, sinó que haurien d'avançar totes per igual. Llavors, bueno, hi ha certa reticència i sobretot amb el tema dels delictes tecnològics el que passa molt que com totes aquestes proves són molt costoses, com és coses que no entenem perquè, no? Que si hem de demanar un blocatge, que si hem de demanar coses rares, sí que hi ha certa reticència a desincentivar la denúncia, no? De, bueno, a ver, pues bueno, si te vuelve a hablar, pues ya lo miramos, no? Però... Per aconseguir certes coses, m'explico, que les coses més complicades. No, clar, sí, encara serien més tipus de delicte, vull dir que n'arrossegaria uns quants llavors, aquest senyor, sí, no, i tant. L'únic que sí que és veritat que els Mossos, en la mesura del que es pugui, perquè com a vegades és veritat que no són gaire sensibles amb aquests temes, pots portar-li les coses molt fetes. O sigui, això sí que ajuda bastant. Si tu els hi portes les captures impreses, si tu els hi portes, doncs mira, tal dia em va portar aquest missatge, tal dia tal... Que no és una cosa que hauríem de fer, vull dir que evidentment, però és veritat que a la pràctica sí que veiem que et fan una mica més de cas si els hi portes tot més endreçadet. Però bueno, hi ha bastanta mandra d'aquests delictes, o sigui, si ja amb el tema de violència de gènere a nivell presencial o físic ens costava, no? Perquè hi ha tots els qüestionaments que no explicaré perquè suposo que totes ho sabeu, amb això que a sobre s'ha d'activar com tota una sèrie de recursos que no en tenim, doncs encara costa com activar-ho, però i tant, sí. Perquè ho heu intentat denunciar algun cop i no us han deixat o no? Vale. És anar una mica a lo sec perquè no sabíem ni qui era. Ja. Clar, això explica i sap greu, no? Perquè al final dius, bueno, doncs mira, ho deixo perquè si m'ha de costar a mi un esforç, no? El buscar aquesta persona perquè els Mossos no la buscaran,
Doncs, però sí, sap greu, perquè és la impunitat que genera tot el món d'internet i de l'anonimat aquest al que parlàvem, que és molt més fàcil moltes vegades exercir violència perquè no saps qui hi ha darrere i no saps, no pots arribar a controlar-ho. Però, bueno, Déu-n'hi-do. I també una de les coses que malauradament, per exemple, ara també una conducta que està bastant de moda ara, és el tema de, encara que no sigui contingut íntim, però pujar fotos d'una noia, per exemple, que coneguis o que no coneguis, en pàgines, o sigui, ja no només de contacte sexual, doncs pàgines de contacte encara que sigui per fer-se amics, vull dir que ja no parlo ni de Tinders, sinó ni específicament pàgines porno, sinó d'aplicacions de conèixer gent, encara que sigui per una amistat, però clar, penjar la foto d'aquesta persona, penjar el seu telèfon mòbil i que evidentment t'estiguin atossigant tot el dia parlant de gent o no, que a vegades, clar, que passa el mateix moltes vegades si t'ha penjat si no saps qui hi ha darrere de qui t'ha penjat i t'estan contactant gent desconeguda, no? Hi ha bastanta reticència a investigar aquestes coses. Vale, doncs si us sembla posem el vídeo i no m'allargo més. Ara, en teoria. Es que te deja como para decir algo. Pero porque es que es real. O sea, no te cuenta nada que no sea así. Y que nos han pasado algunas cosas. Claro que nos han pasado. Pues cómo juegan con las palabras. A todas. A todas nos ha pasado. Sí. Acoso por la calle a todas. ¿Acoso se ha pasado a todas? Sí. O sea, es como que lo veis muy lejano a veces de las noticias, de esto no puede pasar, no sé qué, pero es que nos ha pasado, ¿sabes? Que te piten, que te digan cualquier piropo, sí, que te griten, que te toquen por la calle, porque a mí me han tocado. Pero es que al punto de que hay veces que dices, es que es normal, ya en plan como que se normaliza muchas veces y no debería ser No así. contestas, pero también te da miedo a contestar porque dices, A mí me ha pasado. Si vas con tus amigas y contestas, sí, te pero... dicen que te calles por miedo a que hagan algo. Sí, a mí me ha pasado eso. El problema además es cómo se juega con las palabras. Sí. Sí, y también lo del vídeo, es que dice, es violencia sexual, es que es violencia sexual y no se toma muchas veces como algo así. En plan, se toma violencia sexual como violación o no sé, o asesinar a alguien. Exacto, pero es que hay muchas cosas más. O sea, No, yo venir de las fiestas fiesta, de arriba. yo venir de fiesta con amigos y tener mis amigos que acompañarme hasta la puerta de mi casa y hasta que Exacto. no entro en la puerta no irse. a mí igual. No se puede tolerar ninguna de estas cosas, aunque lo veas como una estupidez. Ya. Porque luego esa estupidez se hace Cuando más te grande. pasa, tienes Exacto. tanto miedo a lo que te pueda pasar que no reaccionas. O tú eres Sí. más pequeña y no ves que sea algo que pueda afectarte a ti, que sea una cosa tan grave como esto, porque más o menos lo ves todos los días y ya no lo identificas. Claro. Que lo toleras. Pero van pasando los años y yo me he dado cuenta que aquello que me pasó era esto. Era esto. Claro. sí, a mí también me pasa. A mí igual. Ya me ha Más pasado una vez. en clase, en ámbito escolar y nadie hizo nada. Yo es que sí me acuerdo de eso. Sí, yo también.
pis, el del principi, perquè després el comenten. M'agrada molt, no sé si... És que al principi potser l'heu vist així amb les llums i es veu més, a mi em va impactar bastant. A mi és un vídeo que m'agrada molt en l'àmbit de la violència sexual perquè senyala molts llocs, no? Que sempre quan tenim l'imaginari del tema de violències sexuals al final és una persona desconeguda en un portal amb una navalla, no? És com aquest imaginari que tenim una mica i que a vegades també els mitjans de comunicació reprodueixen, com per exemple amb el cas d'Igualada, no? I tots aquests casos que han anat sortint ara com amb aquestes connotacions de violència física, la va deixar tirada, però moltes vegades la violència sexual i sobretot en les que més s'estan denunciant i que ens trobem en l'àmbit judicial són per part de persones conegudes, no? I ja sigui la seva parella, la seva exparella, sigui amics en comú, no? La majoria de denúncies que tenim a nivell judicial són persones conegudes o de l'entorn proper o inclús també de l'àmbit familiar. Llavors, aquest imaginari una mica que tenim de la violació aquesta que s'està parlant d'Igualada o amb aquestes connotacions o com la que tenia la de Pamplona, no és el que habitualment ens trobem als jutjats. Que ni una cosa és més greu que l'altra, vull dir, jo no entro en això, sinó que no és l'escenari que sempre hem d'ensenyar. Llavors, aquest vídeo m'agrada bastant perquè ensenya un dormitori, ensenya moltes altres coses, no només el típic passadís fosc que tothom s'imagina tornant cap a casa. I el tema del llenguatge, com juga bastant amb el llenguatge, també m'agrada, i que moltes vegades també reprodueixen els mitjans de comunicació, no? Una menor mantuvo relaciones sexuales con una persona de 45. No mantuvo relaciones sexuales, no? O sea, inclús a vegades parlant de menors de 13 anys, no? És com no mantuvo. Bueno, doncs una mica m'agrada per això. No sé si algú vol dir alguna cosa del vídeo. Aquesta noia tota l'estona m'estàs dient molt que sí. A mi m'agrada aquest vídeo també quan després també fa la conversa amb els joves, perquè és veritat que moltes vegades, i que dels que pitjor parlem a vegades, és que els joves ara van molt lliures i és veritat que, vull dir, ostres, fan molt bones reflexions moltes vegades. Jo sí que vaig a instituts i crec que és una cosa que comença a calar, que moltes vegades és, és que el problema moltes vegades és dels jutges, que tenen 60 anys i que tenen segons quins pensaments. I ja no parlo que tinguin aquest pensament per l'edat, sinó que moltes vegades criminalitzem els joves amb aquest discurs i no és cert. Vull dir que el gran problema el tenim a nivell interpretatiu en el jutjat i com s'ho interpreta en tot el tema de l'element del consentiment i tal. Ja m'estic enrotllant com una persiana. Si algú té alguna aportació del vídeo, si no, sí que passem una mica a l'última part. Roger? Doncs no, l'última part era que parlessis tu. Que si voleu fer alguna pregunta o que si voleu fer alguna aportació. Sí. Es produeixen per part de persones més properes, de l'entorn familiar i tal, però en canvi l'imaginari el que més consta és que en l'àmbit aquest privat hi ha com inseguretat i hi ha com possibilitat de més refugi i que realment és a la via pública o en l'àmbit més comunitari on aquest risc sembla que hagi de ser més real. Llavors, tampoc no és casual, tampoc no és casual que les dades ens aflorin, i quin és com l'àmbit més de risc, o les persones que poden ser potencialment més agressores, però que la sensació de por, la sensació d'inseguretat, justament és en l'espai més públic. Llavors aquí també hi ha com una intenció al darrere, que és molt sutil, però si s'analitza potser no és tan sutil, de deixar que les dones ocupin menys l'espai públic i es quedin més en l'espai privat. I a vegades aquesta cultura del terror no es percep com no s'analitza com a dades. Sí, jo estic totalment d'acord, però també hi ha la sensació, jo crec que hem de traslladar dues coses, perquè sí que és cert que, per exemple, quan vas a una manifestació i tot és no, jo vull anar sola pel carrer i vull poder anar lliure i tal, i també traslladar aquest imaginari, i és que els agressors els tenim a casa també, perquè és que si les estadístiques parlen que hi ha 10 dones violades, doncs és que hi ha 10 violadors, o sea, esto tiene que ser así matemáticamente i a vegades és com, els nostres amics no ho són,
Però bueno, jo crec que el tema del terror, i jo crec que ho incrementa, no? El tema de les violacions aquestes d'Igualada, etc. Tot el tractament judicial mediàtic que hi ha darrere és de mirar-s'ho, no? Perquè ara sí que, per exemple, just és que mon pare m'ho deia ahir, ui, però és que ara sale mucho por la tele, Sonia? O sea, el tema de la violència machista i no sé què, ara sale un montón. Com dient, no us queixeu, vull dir que encara surt molt, no? Però clar, de quina manera surt? És que no sé si és fins i tot contraproduent, si era millor que ho invisibilitzéssim, no? Perquè el que estem creant és això, noies que vagin aterrades. Sí que és cert que jo crec que també en l'espai públic la part bona és que és veritat que ara hi ha moltes iniciatives, ara tenim el tema dels punts liles, el tema dels protocols, el tema de cada cop hi ha més col·lectius feministes que intenten impulsar aquests espais de seguretat en la via pública, que després podríem mirar si funcionen bé, si no, si podrien funcionar millor. Però bueno, jo crec que això sí que ho estem aconseguint, donar aquesta resposta en la via pública. Jo crec que el problema és després en l'àmbit privat i de fet en el confinament jo, per exemple, ho vaig notar molt que el tipus de violència sexual que em va començar a venir al despatx, primer que es va mantenir, que molta gent deia, com ara estem tots tancats no està passant res. Primer el tema dels menors en l'àmbit familiar que es va incrementar i després, clar, els joves, nosaltres potser no sortíem de festa, però els joves sí que sortien de festa, que anaven en domicilis privats i allà passaven coses. Sí que és cert que vam notar com que jo, per exemple, personalment, això ja des de l'experiència, vaig notar com una certa mutació potser del tipus d'agressions que es produïen, que potser es tractava més com de tocaments, potser sí que no hi havia una agressió sexual, però hi havia violència del mateix tipus en els domicilis privats i al final allò havia de ser un espai de seguretat, perquè estaves en un entorn conegut o mig conegut i llavors jo crec que el problema el tenim aquí, quan tot això es trasllada en l'àmbit privat, que no sabem crear aquests espais de seguretat. Una mica això, jo crec que el que fa por és com a desconegut. O sigui, si tu vas pel carrer i això que, jo què sé, de repente alguien te coja i te viole, pues òbviament fa com més por perquè el fotògraf potser és de nit o el que sigui, no? Però en un espai que és on tu vius, no? I on tu has de viure, on suposa que has d'estar segur o segura, o sigui, jo no... És com que ho acabes normalitzant en el sentit de, entres en una dinàmica i és molt difícil sortir d'allà. Llavors, no és que sigui una cosa pitjor que l'altra, o sigui, les dues coses són horribles, però és com que, com a l'imaginari col·lectiu, és com mucho más horrible que alguien te coja por la calle i, saps? Sí, per la violència física, no? O que a vegades, sí, la psicològica. A ver, pero lo típico que es digo, ¿no? A ver, solo tenía ganas de sexo, mi hermano te forzó, en verdad tú también querías, tal, ¿no? O sigui, a vegades com que et fa pensar i a vegades dius, bueno, pues a lo mejor sí, a lo mejor lo exagerado. I a més, en l'entorn conegut, el problema que també esdevé és que, primer, que si faràs la denúncia, estàs denunciant a una persona que coneixes, no? Clar, o sigui, la denúncia judicial és molt més difícil, no? Després, sense entrar, si una està més afectada, menys, però clar, la denúncia i a més el posicionament que hi ha des del teu entorn. Vull dir, per exemple, jo vaig tenir fa poc una denúncia que era en l'àmbit de la universitat, llavors, el mateix agressor era del mateix grupet d'amics, com si diguéssim d'ella, i clar, es va crear, o sigui, unes posicions, vull dir, 3 o 4 a favor d'ella, 3 o 4 a favor d'ell, i clar, i així 4 anys de carrera, no? Amb tota la pressió que a més la gent del voltant d'ell la va intentar convèncer moltes vegades de que retirés la denúncia, totes aquestes pressions que va estar rebent, tot això, a més, aguantar-ho en un procés judicial que normalment dura 3-4 anys. Clar, que és moltíssim temps, no? Llavors, en l'àmbit conegut és supercomplicat. Jo, la veritat, que molta gent de les que denuncia és que en l'àmbit conegut les admiro, perquè a més, després els estàs demanant una condemna de penes de presó a una persona que coneixes, que això ja seria un altre debat, però clar, tota la culpa que et comporta tot això és molt difícil de treballar. No vull ser molt negativa, també hi ha coses que estem intentant canviar, com aquestes xerrades, per exemple, és perquè serveixin una mica i que a poc millori el sistema judicial, que la veritat és que està una mica
està una mica negatiu. Però bueno, jo crec que sí que és veritat que anem fent passetes petites, però per exemple a mi el tema de la llei aquesta que volen reformar és que em sembla posar la mirada cap a un altre lloc totalment, és que endurir les penes, vull dir, el plantejament és que és un altre cop el de sempre. Ara una violació són 9 anys de presó, vinga, ara 15. Creus que la dona, de veritat, el que vol és això, que es pugi 5 anys de presó i que el seu amic li hagi de demanar ara 5 anys més de presó? Vull dir, intentar buscar una mica la mirada reparadora del procés judicial i pensar què necessiten les víctimes quan passen per un procés judicial, no? No te vistas así, no salgas de noche, no sé qué, no sé cuántos, yo qué sé, i a l'agressor res. I a mi el que m'espanta a vegades és que penso en tot el... Ho tenim als mitjans, ho tenim en xerrades, ho tenim a tot arreu, penso, i els jutges ho continuen fent? Què farien si darrere no hi hagués com també tota aquesta massa social que sí que està movent aquest moviment, no? Penso, ostres, encara serien pitjor les resolucions, cosa que m'espanta bastant, no? Però bueno, és cert que ara també hi ha jutges que comencen a tractar-nos millor, i hi ha resolucions una mica millor, o sigui que bueno, no tot està tan perdut. Però bueno, ja ara sí que acabo i us deixo marxar a sopar o el que vulgueu. Quan has dit el tema que comentàveu del terror sexual d'anar soles, pel carrer, una de les coses que acostumo a fer en moltes xerrades és preguntar a l'inici, sobretot si hi ha nois i noies, quines són les estratègies que fan quan surten de festa o sortien en el seu moment, si ja no sortíem, quines són les estratègies que fan per evitar ser assetjades. I és bastant curiós, i a més el nivell d'imaginació que a vegades surt de moltes dones. Una deia que portava un cigarro sempre encès per si havia d'atacar, o sigui que quan anava en algun moment que no volia, que són totes estratègies creades des de la por moltes vegades, però clar, és molt curiós com els nois es queden superimpactats de, hòstia, jo és que mai he hagut de pensar com em vesteixo, mai he hagut de pensar que si m'he d'anar amb una amiga, o totes les estratègies, i en canvi de les noies us ho juro que hi ha estratègies molt originals a vegades, però clar, que ho tenim tota l'estona en ment, i que moltes vegades et penses com em vestiré o per quin carrer aniré. Moltes ganes de venir a la xerrada, però clar, ara quan ja és la nit i no em venen a buscar, i jo dic, és que fins l'estació pensava com 20 minuts caminant, 15 minuts, que no m'ho conec, que si me pierdo, que si no sé què, era com, i ho he pensat, i és com, però per què ho penses? En plan, és que així és com, jo sé què dic. Sí, no, sí. Perdona, jo afegiria amb el títol de la xerrada, que jo venia amb el tema de la violència a través de les xarxes, doncs se m'acudia que, esclar, escoltant-te i la llista aquella de noms i tot com funciona, i des de la meva perspectiva adulta, que jo, a més, soc una persona molt poc tecnològica, doncs se m'acudia la importància de poder fer bastant, d'apoderar bastant i de donar estratègies i coneixements als adolescents, de com actuar i de quina manera ells han de posar l'alerta en determinades qüestions, perquè jo entenc, jo tinc una filla adolescent i entenc que aquest és el seu món i és el seu futur. I jo hi puc treure el cap i puc intentar averiguar o posar-me al dia, però que realment jo penso que a ella se l'ha de dotar d'estratègies i de coneixement i de recursos per saber i distingir. I aleshores aquest coneixement, jo entenc que, no sé, cada casa tindrà el seu nivell de coneixement tecnològic, però en general penso que és una qüestió que s'ha d'assumir d'una manera constant dins dels centres educatius. Ha de formar part ja d'una estratègia que s'ha de portar a terme des d'allà. Però pensava en com apoderar els joves, en quins coneixements han de tenir, a part de l'ús, de com protegir-se, i en tot cas, si detecten situacions de perill, què poden fer i quines conseqüències hi ha. Vull dir, de la mateixa manera que els oferim totes les portes aquestes,
doncs també els hem d'oferir l'altra cara de la moneda. I tant, i jo crec que traslladant-ho, per exemple, això que parlàvem del carrer, crec que també es complica la mirada, no, en el sentit de que vegin, i com comentes, que també és el seu entorn, no? Llavors, com intentar protegir-les i com intentar també empoderar-les de que sí que és el seu entorn i que elles han d'estar-hi presents, perquè, per exemple, amb el tema de les xarxes de Twitter i tal, que sortien molt el tema dels trolls, no? I això que a certes, per exemple, persones famoses o el que sigui, que de sobte els hi diuen moltes bajanades pel Twitter o les insulten, no? Havíem vist, per exemple, el cas de l'Ada Colau, que es ficaven amb el seu físic i no sé què tal. Clar, com no, intentar tampoc fer-les fora d'aquestes xarxes, no? Perquè han de ser-hi presents com nosaltres hem de poder caminar soles tranquil·lament. Llavors jo crec que a vegades buscar-li com aquest punt de no crear el terror, de no pugis fotos teves, no sé què, o pugis una foto de la teva cara. Bueno, no és aquest, no? El sentit, perquè qui està fent malament les coses no és ella, sinó que qui vagi a difondre aquesta imatge. Però que crec que és un punt complicat, que suposo que això el Roger sí que ho treballarà més. Sí, de fet, jo m'ho he apuntat com a tema perquè ens ho estan demanant molt. Quan anem a fer tallers que tractem el tema dels delictes digitals, no? I ens demanen una mica que puguem aconsellar en aquest aspecte, no? I jo venia pensant, ostres, al igual això donaria per una activitat, no? Directament centrada en això i també com un factor d'oportunitat, perquè penso que, clar, no ho sé perquè no programo els tallers als centres, no sé com ho estan rebent o no sé com estan programant les activitats de violència masclista. Suposo que això, Carmina, ho deus saber tu, però penso que és una via d'entrada que sobretot amb els nois podria anar molt bé, perquè com que hi ha també temes que són temes d'assetjament on no hi ha violència sexual, però com que és un ventall bastant ampli amb moltes situacions que et permet anar-les analitzant, que hi ha també com una prèvia, que és també les relacions entre iguals, com es relacionen els límits entre joves, el respecte a la comunicació, o sigui que pot donar per fer una prèvia, després un abordatge ja molt més a fons de cada situació, i penso que aniria molt bé per implicar també els nois. No sé com els hi funcionen els tallers, perquè ja us dic que no hi participo, però almenys sí que ens ho estan demanant quan fem els de pantalles, que tractem aquest tema de les violències sexuals amb els delictes, els hi preocupa molt. O sigui, volen com conscienciar molt de que tinguin clar què és el que és adequat, el que es pot fer, el que no. I penso que és un fil d'on hem de poder estirar. Jo l'únic a afegir que en això, i jo clar, des de l'àmbit que vinc, des de l'àmbit jurídic, a mi el que em fa por sobretot quan es parla de delictes tecnològics és que això no està present al sistema judicial i va tan ràpid que és que no podrem arribar mai. O sigui, perquè és que va superràpid, no? Vull dir que cada cop, cada any es porta una aplicació nova, cada any. Llavors jo veig que va a una velocitat que el jutjat mai podrà enganxar-se i és el que preocupa una mica, jo crec que perdrem la pista, no sé, o sigui, a nivell judicial, una mica com que ojalà en l'àmbit de la prevenció estiguem sempre a temps, però a nivell judicial ho veig supercomplicat. Sí. A mi em preocupa també que no en aquests tan joves, preadolescents o adolescents, estiguin donant tantes situacions de violències sexuals digitals que després puguin ser com un caldo de cultiu, com una mena d'acostumar-se a normalitzar certes coses que no haurien de ser normals i que en el futur es donguin encara més violències sexuals presencials. A més, jo crec que té l'efecte negatiu de la impulsivitat que té les xarxes, que és que en segons tu pots enviar fotos a qui vulguis, perquè clar, és veritat que en altres tipus de violència, podríem dir les violències antigues, clar, vull dir, les coses eren presencialment, eren d'una altra manera, i clar, aquí el tema de l'anonimat i el tema de la velocitat... Sí, ens informen bastant i estan com bastant... Sí, els hi parlen molt els Mossos i és un dels cavalls de batalla que tenen és amb aquest tema, no? El que passa que, clar, els Mossos deuen parlar des de la por. O sigui, clar, amb quina visió, no? Ja m'imagino, Sí. Des de la por i no des de com prevenir-ho, però ja és un pas. També, sí.
El que passa que jo crec que això, clar, depèn moltíssim de l'escola, no? Vull dir que és un tema que, bueno, com sempre, evidentment, però bueno, que clar, hi ha escoles més innovadores que potser sí que contacten amb entitats i que els hi puguin fer aquest tipus de tallers i després, clar, sí, no? Vull dir que... Pues també introduir una xerrada d'això, de sexualitat sexual... A més, és que l'incongruent és que la tecnologia s'ha introduït a les aules. És el que a mi, no? Perquè bueno, jo ara no tinc crios i llavors tampoc estic molt posada en les escoles, però sé que no, vull dir, hi ha moltes escoles que funcionen amb iPads, amb ordinador, tot és així. Per tant, estàs instaurant la tecnologia sense fer cap prevenció en aquest sentit. Sí, sí. Suposo que ha de ser una mirada dins del currículum, no? Ja des de totes les perspectives, des de totes les àrees, treballar des d'aquesta coeducació, d'aquesta igualtat entre les persones, tant en gènere com en raça, com en origen, com en molts temes. Llavors, ara sí que a nivell de govern sí que es pot posar com una injecció, a nivell pressupostari també, perquè és una obligació de les escoles, tant de primària com de secundària, d'incloure aquesta mirada coeducativa en tot, el que passa que després està la llibertat de cada escola de veure en quin moment ho fa o en quina metodologia, però la idea és aquesta ja des d'infància, des d'infantil, anar treballant des d'aquesta educació, des del respecte, des de les cures, des de l'autoconeixement, des de la cultura també, però com educant a relacionar-nos diferent, ja per evitar arribar a aquestes relacions més agressives o de manca de respecte. Però al final tot forma part d'un mateix conglomerat, no? Per tant, deia jo això, no? Una cosa com més instaurada a nivell d'educació emocional, que pot entrar-hi tot. Sí, més transversal també. Sí, exacte. I aquesta educació sexoafectiva des del plaer, des del desig, no des d'aquesta por, vigila que si fas no sé què, I a nivell d'educació sexual crec que estan bastant bé, i utilitzen una altra plataforma que té la Generalitat a nivell d'informació. No sé. Que són tants temes també. És realment complicat pensar en un itinerari. O sigui, els professionals que ens dediquem, per exemple, com la Carmina o jo, que tenim temes molt concrets, sí que ens dediquem a assessorar els tutors, els coordinadors de les direccions en possibles itineraris, però clar, anem molt segons el moment. La idea seria poder trobar, com comentaves, Montse, un encaix on pugui haver-hi diferents programes on el centre pugui dir, mira, em sento còmode amb aquest, i intentant no evitar que hi hagi una situació, perquè això és molt obvi, si hi ha una situació que hi ha hagut, per exemple, una situació de porn revenge, si és que el nom és fatal. Clar, és obvi que llavors programaràs segurament tallers de relacions abusives, de prevenció de relacions abusives, més pantalles, etc. O tema d'habilitats socials també, però clar, tots aquests temes que més o menys els tenim identificats i s'està treballant per posar-hi ordre, però és realment complexa perquè no hi ha no hi ha com és el Regne Unit o altres països que hi ha directament uns crèdits fixes i que porten anys i allà no tenen aquest problema, el professorat no és de la seva elecció, o sigui, és que ho estan obligats a fer-ho. Seria com aquesta assignatura d'ètica o que em sembla que s'està mirant de replantejar de tornar a introduir, però ho fan normalment en les tutories. Llavors els que fem som els corcons, com jo, rasquem sempre i demanem una hora més. Llavors ho acaben agafant d'una assignatura. Jo, per exemple, de l'experiència tenia ètica i et posaven el professor que en aquell moment no tenia lliure i et feia ètica aquest professor, llavors clar. Estem en el mateix. Sí, i després en les tutories sí que detectem que el professorat necessita com a acompanyament i que hi hagi referents que els ajudin, perquè ells també volen tocar els temes, però clar, ells també toquen no sé quantes assignatures, tenen no sé quants nivells, llavors quan fan una tutoria i toquen un tema, per això a vegades quan treballem conjuntament, ara per exemple estem fent programes de 3 sessions, i primer hi ha una tutoria, després fem un taller especialitzat i finalment ells elaboren un material. Clar, això és un programa ja, llavors això ja té més. I el professor també està present i també està
està aprenent i generem continguts conjuntament. Vull dir que, clar, ells necessiten també, no, que hi hagi un suport, clar, perquè si no, si ells van allà i toquen el tema així com de passada, l'alumnat també això ho nota, perquè és com, bueno, vale, sí, això más de lo mismo, no? Que et diuen molts cops que es queixen amb... Més no és no. Sí, ja m'heu explicat això no sé tantes vegades, no? Llavors també s'han de... O sigui, es necessiten moltes hores. O sigui, sí, clar. I ajudar-los a que treguin realment si això ha arrelat o no. No? Perquè sempre parlem, la perspectiva de gènere no s'aprèn en 2 dies. O sigui, necessites tot un procés d'anar fent, d'anar traient capes, i clar, per veure si realment cala o no, necessites hores, no? Fent diverses sessions, no? Anar repetint, no només un any, has d'anar repetint, no? Doncs, bueno, és complicat, però estamos en ello, no? Sí. Bueno. Pues si ningú té més dubtes o reflexions... Bueno, gràcies per venir, que sé que feia una miqueta de fred. Però, bueno, que gràcies per venir i que res, espero que ens tornem a veure en algun altre moment i que qualsevol cosa, doncs aquí estem, el Roger i jo. Que necessiteu. Vinga. Gràcies.